Señores diputades, señors diputats... Señores diputados, por favor, les rogaría que guardaran silencio. Moltes gràcies. El grup parlamentari Compromís presenta avui una moció derivada de la interpel·lació que li vam realitzar al conseller de Medi Ambient, el senyor Cotino. Ens agradaria poder comptar amb la seva presència. Esperem que al llarg del debat el senyor Cotino pugui entrar així al ple de les Corts, perquè considerem important que això que en un moment donat ens va encomanar fer, que era exposar la part propositiva respecte a la gestió de residus en el que respecta al meu grup parlamentari, doncs que se poguera debatre sobre el tema. No solament fou una petició que feu ell, sinó també la secretària autonòmica en una compareixença que tenia que haver sustentat el senyor conseller, doncs ens va instar als membres de l'oposició a no solament dibuixar el mapa de les problemàtiques que pateix la gestió de residus al si del País Valencià, sinó també, d'alguna manera, ser pacients i posar damunt de la taula les mesures correctores i les proposicions alternatives que l'oposició té en ment. Nosaltres, jo crec que hem presentat una moció que no solament dibuixa la problemàtica que ja en el seu moment, en les diferents compareixences i també en la interpel·lació vam exposar, sinó que dibuixant aquesta problemàtica i aquesta tragicomèdia en el tema de la gestió de residus per part del govern valencià, doncs posa punt per punt les alternatives i incidís sobre com s'haurien de fer les coses, almenys per a demostrar la mínima voluntat de poder reconduir un problema que dia rere dia es genera. Volíem que en el seu moment, en la interpel·lació, va ser impossible, el senyor conseller almenys estiguera d'acord amb nosaltres en lo bàsic, i és que la gestió dels residus és un problema important, perquè és un problema del dia a dia i que, per tant, s'ha d'utilitzar no solament la coherència i no solament la voluntat, sinó innovar dia rere dia sobre les alternatives per a pal·liar aquesta gestió de residus nefasta que és la que tenim a dia d'avui. Nosaltres comencem la nostra moció fent una exposició clara a favor del diàleg i del consens. Nosaltres creiem que és fonamental. És fonamental perquè, ja dic, la gestió de residus és una problemàtica no solament a nivell autonòmic, amb les mesures que puguem proposar avui així, sinó que també, fins i tot, en els municipis tenen, de certa manera, competències, poden tindre competències per a fer una autogestió dels residus que se generen. Fins al punt que a nivell estatal o en directives europees se trasllada les línies bàsiques, els objectius clars d'una bona gestió de residus. Per tant, és una cosa prou global i jo crec que, com que és una temàtica prou global i que la gestió de residus no hauria de respondre a cap tipus de criteri partidista, ha de primar sempre, jo crec que això és la voluntat de tots, el diàleg i el consens el més ampli possible de tots aquells que estiguen implicats. Per tant, el nostre primer punt, i tenint en compte que ja comencem en una declaració d'intencions que vostès no complixen en cap tipus de temàtica, per tant ja és una cosa, ja algo utòpic, però que hauria de ser de responsabilitat política de qui veritablement vol sustentar un govern que represente a estos 5 milions de valencians i valencianes que tant se mencionen així. Volem que se busqui aquest consens. Parlem de sindicats, parlem de col·lectius conservacionistes, parlem de partits polítics, i així estem, parlem d'associacions de veïns, de consumidors, d'entitats del món rural, etc. Començant per ahir, abordem més profundament quines són les bases que ens han de primar la gestió de residus i que ja dic que no són noves, les fixa fins i tot la Unió Europea en les seves directives. Que jo els recorde, vostès acudixen a la Unió Europea per a rebre els dineritos, però que sàpiguen que la Unió Europea té clar quins són els objectius bàsics d'una bona gestió de residus. I per tant, anem a copiar, anem a agafar no solament els diners, que venen bé, veritat, doncs anem a copiar veritablement quins són els principis d'una bona gestió de residus. Quines són?
la minimització i la reducció. Tot passa per ahí. I, per tant, les mesures a emprar no poden ser purament voluntaristes. No poden ser purament voluntaristes, perquè en això no estarem garantint una suficiència ni tan sols, en un moment donat, una eficàcia en la gestió. Què proposem? Anem a avançar, anem a donar una passa endavant per a millorar. Com? Mitjançant l'elaboració de normatives de caràcter fiscal, que vostès això és que s'escandalitzen, per tal de fomentar la reducció de la producció de fem per càpita, perquè és un problema que tenim en el nostre territori, i l'eliminació de determinats productes o substàncies especialment perilloses o difícils de separar, recuperar o reciclar. Quan diguem mesures a nivell fiscal, vostès diuen l'esquerra vol penalitzar a la gent i que hagi de pagar més. Doncs anem a reconvertir, perquè nosaltres som capaços de veure que en un moment donat s'ha de sancionar i penalitzar quan no s'estan fent les coses bé, i això ho posem quan parlem de les substàncies especialment perilloses, etc. Però parlem de bonificacions. Vostès no diuen, vostès diuen l'esquerra penalitza, però és que la dreta no bonifica. I com que nosaltres creiem que se poden fer les coses millors, també creiem que la gestió dels residus també se pot bonificar a aquell qui faci les coses com toca. I, per tant, les mesures de caràcter fiscal poden anar també en aquesta línia.